El Vietnam del Nord era ocupat per comunistes encapçalats per Ho Chi Minh. Ràpidament va enviar tropes per conquerir el Vietnam del Sud, que s'havia negat a les eleccions previstes amb l'objectiu d'aconseguir una possible reunificació. Els comunistes del Vietnam del Sud van fundar el Front Nacional d'Alliberament l'any 1960, el qual el cos paramilitar s'anomenava Viet Cong, que va donar suport a l'ofensiva del nord per aconseguir la reunificació. El conflicte de Vietnam va esdevenir llavors un altre escenari de la Guerra Freda, ja que Vietnam del Nord constava amb el suport dels Estats Units, mentre que Vietnam del Sud constava amb el de la Unió Soviètica. Aquest fet va originar una llarga guerra que va durar gairebé 20 anys. Els nord-americans van subministrar tropes i armament al Vietnam del Sud, mentre presidia John Kennedy. El conflicte es va intensificar, però l'ajuda es va incrementar al màxim sota el govern del president Lyndon B. Johnson, amb la presidència del més de mig milió de soldats nord-americans en territori vietnamita. Els Estats Units es van haver d'enfrontar a una població organitzada en guerrilles, que eren difícils de derrotar, tot i utilitzar recursos com la guerra química en els terribles bombardejos sobre la població civil amb bombes incendiàries al napalm. Amb el temps es va manifestar el desgast d'una guerra inacabable i la dificultat d'obtenir una victòria militar. La protesta de molts joves americans per la intromissió del Vietnam i el desprestigi internacional que va provocar el conflicte van fer que s'obrís pas a la negociació pel gener del 1968. L'any següent, el president Nixon va defensar la retirada progressiva de tropes estrangeres per limitar l'enfrontament en una guerra civil entre vietnamites. Però, per mantenir una posició de força en les negociacions dels Estats Units, va incrementar els bombardejos, que es van estendre a Laos i a Cambodja en un intent de controlar l'anomenada ruta Ho Chi Minh, a través de la qual actuaven les tropes vietnamites. Les converses es van acabar amb la signatura dels Acords de París pel gener del 1973, que va frenar la guerra i va posar fi a l'ajuda militar dels Estats Units. El 1975 es va completar la retirada nord-americana i a l'abril d'aquell mateix any, una ofensiva de tropes nord-vietnamites i del Viet Cong va aconseguir entrar a Saigon i va proclamar la unificació de tot el territori sota un govern comunista. Era la primera i única derrota militar que havia rebut el poderós exèrcit dels Estats Units fins aleshores. El conflicte intern de Cambodja. A l'antiga Indoxina francesa, a més del Vietnam, un altre país de la zona, Cambodja, també va ser un focus de conflictivitat i d'enfrontament ideològic. El conflicte intern de Cambodja es va aguditzar amb el suport militar dels blocs a les dues faccions enfrontades. L'any 1967 s'havien creat els Khmers, rojos, un braç armat del Partit Comunista de Kampuchea, que van iniciar una guerra de guerrilles contra el govern militar de dretes i prooccidental que havia accedit al poder després de la descolonització. Aquest govern tenia un suport dels Estats Units, però després de la retirada americana del Vietnam, els Khmers rojos van ocupar la capital de Cambodja i van implantar una dictadura sagnant dirigida per Pol Pot. Van morir 1,5 milió de cambodjans en menys de 4 anys. Els aliats de Xina comunista, les seves relacions amb el Vietnam pro-soviètic es van anar deteriorant fins que, finalment, una invasió vietnamita va deposar els Khmers rojos al poder. El conflicte del Canal de Suez. Un incident va provocar l'enfrontament dels dos blocs. A Egipte, la monarquia havia estat endarrerida i s'hi havia instaurat una república presidida per Nasser. Aquest nou president va projectar la constitució de la Gran Reclosa d'Assuan. Va demanar ajuda econòmica i els Estats Units els hi van negar, mentre que la Unió Soviètica els hi va concedir. Això va fer decantar el nou govern egipci cap a l'àrea soviètica. A més, Nasser va decidir nacionalitzar el Canal de Suez, una de les rutes de trànsit marítimes més importants del món, controlada per francesos i britànics. Com a resposta, França i Gran Bretanya, amb ajuda d'Israel, van ocupar militarment la zona, però el suport soviètic a Egipte amenaçava d'intervenir en el conflicte. Va fer que els Estats Units recomanessin als seus aliats que es retiressin de la zona. La crisi dels míssils a Cuba. Al començament del 1960, un altre conflicte va sorgir en un petit país, Cuba. Va ser un dels períodes més importants de la Guerra Freda, ja que Nord-Amèrica dominava tot el continent americà. El govern dictatorial de Fulgencio Batista, aliat dels Estats Units, va ser enderrocat per la guerrilla nacionalista de Fidel Castro. El triomf que va comportar la revolució i la nacionalització consegüent dels recursos econòmics
van provocar l'hostilitat del govern dels Estats Units, que van boicotejar econòmicament a Cuba i van oferir el suport polític als exiliats polítics cubans, ajudant-los per actuar contra el règim cartista. La Unió Soviètica ràpidament va oferir ajuda al règim cartista i l'any 1960 hi va establir relacions comercials. Es va signar un tractat de cooperació militar que va consolidar l'aproximació de Cuba al bloc de l'Est. Aquell mateix any, Castro va proclamar el caràcter socialista de la Revolució cubana i l'any 1961 totes les organitzacions revolucionàries es van fusionar anomenant-se Partido Unido de la Revolución, que l'any 1965 va passar a ser Partido Comunista de Cuba. La tensió entre Cuba i els Estats Units es va potenciar a l'abril del 1961, quan es va produir l'intent de desembarcament de cubans exiliats i nord-americans que constaven amb el suport de la CIA a la badia de Los Cochins. Les autoritats cubanes van signar aleshores un acord defensiu amb la Unió Soviètica per instal·lar a l'illa míssils nuclears que havien d'apuntar cap als Estats Units. Detectada l'operació pels nord-americans, Kennedy va ordenar a l'octubre del 1962 el blocatge naval de Cuba per impedir l'arribada de les peces nuclears que transportaven els vaixells soviètics. Finalment, després d'uns dies d'angoixa, Khrushchev va ordenar el retorn dels vaixells que navegaven cap a Cuba i es va comprometre a retirar les armes nuclears. Com a contrapartida, el govern de Kennedy va aixecar el blocatge naval de l'illa. Al final dels anys 50, el clima de la tensió que hi havia hagut entre els blocs va obrir pas a una nova etapa dominada per la distensió, que es coneix com a coexistència pacífica, i va contribuir al canvi d'actitud dels nous dirigents, tant de la Unió Soviètica com als Estats Units. Els primers signes de desglàs. Els primers signes de canvi dels dirigents de les grans potències es van notar quan, a la Unió Soviètica, després de la mort de Stalin el 1953, el 20è congrés del PCUS, celebrat al febrer del 1956, el nou secretari general del partit, Nikita Khrushchev, va denunciar públicament els errors i els crims de l'estalinisme i va iniciar l'anomenat procés de desestalinització. El Congrés va aprovar unes noves directrius pel que fa a la política exterior que proposaven la coexistència pacífica entre els blocs, la no exportació de la revolució i la possibilitat d'accedir al socialisme per camins diversos, incloent-hi la via democràtica. A més, es va aprovar la dissolució del Cominform. Als Estats Units els canvis varen ser més lents. L'any 1956 fou reelegit el president republicà Eisenhower, que sense canviar la política exterior va introduir petites reformes i va allunyar del govern els anticomunistes més radicals. Així, va destituir el senador McCarthy, dirigent de la repressió política, coneguda amb el nom de caça de bruixes. Però el tom més important de la política interior i exterior nord-americana es va produir amb l'elecció l'any 1960 d'un president del Partit Demòcrata, John Kennedy. El seu programa de govern, La Nova Frontera, va significar un canvi fonamental dels objectius de l'administració i va assenyalar com a fites el desenvolupament dels programes socials encaminats a combatre la pobresa i la discriminació racial, i en el pla internacional la lluita en pro de la ciència i la tecnologia, en la conquesta de l'espai. Va tenir una importància molt essencial en la seva opció ferma en política exterior per la coexistència pacífica. Hi varen haver diversos problemes interns amb els blocs. Respecte al bloc soviètic, la ruptura de les relacions amb Iugoslàvia i amb la Xina i les revoltes a Hongria i a Txecoslovàquia. Respecte al bloc occidental, Ostpolitik va iniciar les converses amb la Unió Soviètica i amb Polònia i va normalitzar la relació entre les dues Alemanyes. França va abandonar OTAN i també van destacar les crítiques europees a la política exterior nord-americana. Cap a la distensió internacional. Els nous dirigents internacionals van presentar davant el món amb una actitud més tolerant envers les diverses ideologies i van reconèixer el repartiment de les àrees d'influència respectives. Els primers passos per fer possible un clima divers en les relacions internacionals els va fer la Unió Soviètica. L'any 1956, Nikita Khrushchev va anunciar els principis de la coexistència pacífica, que consistien en una nova orientació de les relacions entre els dos blocs, basada en el respecte a la integritat territorial de la sobirania, en la no agressió i en la no inergència en els afers interns. Va començar així un període de diàleg entre les dues superpotències, amb la intenció de frenar la pugna armamentista i aconseguir un equilibri estratègic. Les raons d'aquesta nova actitud s'han de buscar en la impermeable cursa d'armament, que feia cada vegada més probable la destrucció mútua en el cas d'un conflicte bèl·lic. A més, amb el procés de descolonització, havia emergit una nova correlació de forces com a resultat de la creació d'un conjunt de països que no volien alinear-se amb cap bloc. I, finalment,
Raons econòmiques aconsellaven la disminució de la despesa militar i la convivència d'intensificar les relacions comercials. Els primers acords van iniciar una etapa de relacions directes entre els caps de l'estat de les dues potències. El 1959, Khrushchev fou el primer dirigent soviètic que va viatjar als Estats Units per entrevistar-se amb el president Eisenhower. El 1961, després de l'elecció de Kennedy, va tenir lloc a Viena l'entrevista entre els dos màxims dirigents. Les administracions dels dos governs van iniciar aleshores unes relacions més fluides i van establir un contacte permanent entre els mandataris respectius, l'anomenat telèfon vermell. Una comunicació directa, des del 1963, entre Casa Blanca i el Kremlin. Frenar la cursa armamentista va esdevenir l'objectiu prioritari. L'any 1968 es va signar un primer tractat, al qual es va adherir la majoria de països del món, que prohibia dur a terme unes determinades proves nuclears. El 1972, Moscou i Washington van signar els acords SALT, que limitaven l'augment de les armes nuclears, i l'any 1973 els nous dirigents Richard Nixon i Leonid Brezhnev van signar un tractat sobre la prevenció de la guerra nuclear. Tot i que parlem de clima de distensió, hi va haver moments de tensió freqüents, com la crisi dels míssils de Cuba i la construcció del mur de Berlín. Però, una nova manera de plantejar els problemes, basada en el diàleg i en les accions diplomàtiques, que es va instaurar durant la dècada del 1960 i una part del 1970. Torna la tensió. Al final de la dècada del 1970 van sorgir nous focus de conflicte a tots els continents que van revifar les tensions als anys de la Guerra Freda. D'una banda, es va constatar un augment de l'oposició de la presència nord-americana al món i, d'una altra banda, la Unió Soviètica va reformar la política de suport actiu al moviment revolucionaris. El fet més rellevant va ser la intervenció soviètica a l'Afganistan, on el 1973 havia estat enderrocada una monarquia de tipus feudal i s'havia proclamat una república. El 1978 s'hi va instal·lar un govern comunista i els soviètics hi van acudir per donar-li suport, l'any 1979. Com a resposta, el president nord-americà, Jimmy Carter, va impulsar un conjunt de sancions contra la Unió Soviètica. A més, per iniciativa nord-americana, hi va haver un rellançament de la cursa nuclear amb el Pla de Defensa Estratègica anomenat Guerra de les Galàxies, el 1983. Els problemes interns dels blocs. Els blocs no constituïen unitats monolítiques i compactes, sinó que cadascun amagava realitats polítiques i socials diferents, que sovint van comportar tensions molt greus. Els blocs no constituïen unitats monolítiques i compactes, sinó que cadascun amagava realitats polítiques i socials diferents, que sovint van comportar tensions molt greus. Una de les principals va ser les dissidències entre Iugoslàvia i la Xina. Les primeres dissidències dins dels blocs comunistes van sorgir a Iugoslàvia tot just acabada la Segona Guerra Mundial i el començament de la Guerra Freda. La ruptura entre la Unió Soviètica i Iugoslàvia es va produir concretament l'any 1948. Les mesures econòmiques, socials i polítiques del dirigent Tito van allunyar del comunisme iugoslau de l'òrbita soviètica i van inaugurar un nou model anomenat socialisme autogestionari. El mariscal Tito va decidir mantenir-se al marge del Pacte de Varsòvia i Stalin va denunciar el titisme. La revolució xinesa el 1949 i l'ingrés del país més poblat del món al bloc comunista van ser acollits amb entusiasme per la Unió Soviètica, que va col·laborar econòmicament i políticament amb el nou estat. No obstant això, a partir del 1959, les relacions entre aquests dos es van començar a deteriorar quan els dirigents xinesos van expressar la voluntat d'iniciar un camí de desenvolupament socialista diferent a les directrius soviètiques. Més tard, la Xina va fer una crida als països comunistes perquè abandonessin el lideratge soviètic. Només Albània, però, hi va donar suport explícit i va deixar l'òrbita soviètica. Revoltes a Hongria i a Txecoslovàquia. En alguns països comunistes d'Europa van sorgir corrents de contestació interns que expressaven la intenció dels partits comunistes de constituir un model de socialisme propi. Per l'octubre del 1956, a Hongria s'hi va originar un moviment sindicalista i universitari que reivindicava la millora de les condicions de la vida, la llibertat de premsa, la retirada de les tropes soviètiques, etc. El dirigent comunista Irme Nagy, nomenat primer ministre, va formar un govern amb la participació de liberals i de socialdemòcrates fins aleshores allunyats de la vida política. L'any 1968, Txecoslovàquia va viure un procés semblant al d'Hongria. Les aspiracions de liberalització d'amplis sectors de la població van impulsar el secretari del Partit Comunista, Alexander Dubček, a iniciar un procés d'obertura i de democratització que fou anomenat Primavera de Praga. En aquest procés es proposava establir el que va ser anomenat un socialisme amb rostre humà,
que comportava la llibertat d'expressió i una certa democratització, però que no posava en qüestió ni el socialisme ni el Pacte de Varsòvia. L'oposició d'alguns membres del Partit Comunista i les crítiques que va rebre la Unió Soviètica van provocar una ràpida intervenció de les tropes del Pacte de Varsòvia, que aquestes van ocupar Praga el 21 d'agost del 1968. Les dissidències al bloc occidental. A l'Europa occidental, el lideratge dels Estats Units i el clima d'enfrontament amb el bloc de l'est eren qüestionats i en alguns països es van fer passos cap a una política independentista i de conciliació. Es van establir intents d'apropament al bloc de l'est encapçalat per Willy Brandt, conegut com l'Ostpolitik. Els tractats que va signar amb la Unió Soviètica i amb Polònia d'Alemanya Federal va reconèixer les fronteres establertes després de la Segona Guerra Mundial. Finalment, la normalització de les relacions entre les dues Alemanyes va donar com a resultat que totes dues fossin admeses a l'ONU l'any 1973.